la gent de Santa Coloma, la gent de l'Hospitalet, la gent de Barcelona, la gent d'Igualada, la gent de Mataró, la gent de... no sé on més. Gràcies. Avui, sense totes les samarretes i els amics de gent de la colla, no haguéssim pogut fer els castells que hem fet i sense Sagrada Família tampoc. Això no s'acaba aquí. Això continua a la tardor, el 10 de novembre. Ens veiem allà.